El Clicker és una eina molt versàtil indicada per a nens i adults amb dislèxia, trastorns de la lectoescriptura i afàsies. Està destinat a professionals perquè puguin crear tot tipus d'exercicis en funció de les dificultats de l'alumne. Existeixen diferents tipus de plantilles depenent dels exercicis que vulguem crear. La majoria de les plantilles estan basades en graelles en les que es poden insertar tant paraules com imatges. Disposa d'un gran banc d'imatges i existeix la possibilitat d'insertar més. Està disponible en castellà, català, anglès i francès. Juntament amb el programa hi ha diferents tipus d'activitats. En el centre creem paquets d'exercicis destinats als professionals que no disposen de temps per poder crear més. Alguns dels que podem trobar són els següents.